Saludem en aquest espai de tertúlia que us oferim diàriament a Penedès Televisió, que també podeu escoltar per Ràdio La Franca, a primera al matí en directe i després en reposició, tarda, vespre o nit, també ens podeu veure i escoltar en diferents ocasions al llarg del dia. I aquest divendres, doncs Déu-n'hi-do, tenim... bueno, cada dia tenim molt, molta matèria últimament, l'actualitat se'ns menja, però aquest divendres també. I també perquè han passat coses aquesta matinada, fins i tot, amb acords entre, per exemple, representants de d'empreses del transport i, i el govern espanyol, perquè ahir, per exemple, hi va haver un acord anunciat al migdia amb el tema de la llengua al Parlament de Catalunya, que després es veu que no és no és del tot tan d'acord, és a dir que algú s'ha de, desmarcat. De tot això en parlarem si podem, però evidentment, també hi va haver dimarts ple a l'Ajuntament de Vilafranca i avui és divendres, tenim representants dels diferents grups municipals. Avui tenim el Xus Magallón de la CUP, bon dia, el bon, bon Sánchez dia del Partit dels Socialistes bon i l'ordenador de Ciutadans. Bon dia. I, benvinguts tots tres, gràcies. I evidentment, si hi ja va ple hi va haver ple, encara que aquesta actualitat del dia d'avui, eh, també hem de tractar-la, però descomptat, anem al ple, però en primer lloc Sobretot, bàsicament, pel que considerem que és el punt més destacat que es va aprovar, que és el pla local d'habitatge. Tots els punts tenen la seva importància, però aquest, aquest era esperat, era molt esperat, i ja em miro a l'Ura de Sánchez perquè ja feia temps que s'esperava aquest pla, no? Sí, feia temps que s'esperava, que es treballava, ja bueno, s'ha dilatat molt en el temps, el que m'ho vaig dir, eh, té el seu contra, no?, perquè s'ha dilatat bastant, però també s'han treballat molt les propostes i bueno, jo ho vaig presentar i la veritat és que estic satisfeta que s'hagi aprovat perquè és un bon pla, és un pla que, que, bueno, que dirà l'organització de la política, la planificació de la política local durant els propers sis anys i que a més serveix com a marc per fer els pactes en polítiques d'habitatges amb la Generalitat. És un, pac, és un document que s'ha d'aplicar, que té 43 propostes amb sis camps diferents i que, Evidentment, moltes ja s'estan fent, moltes són de continuïtat. S'ha tingut molt en compte la participació ciutadana i jo crec que és un pla que no queda curt, com s'havia dit algunes vegades, no queda curt perquè està per sobre del pla sectorial territorial del que, del que demana. Uh, amb aquestes polítiques d'habitatge construirem 196 habitatges uh, en els propers sis anys. I també l'aposta pressupostària, doncs penso que també és important. Sempre es podria ser més ambiciós, sempre es podria a posar més pressupost, però jo penso que, bueno, vagi també al ple, en comparació amb els municipis de la nostra mida, doncs estem per sobre i molt per sobre. Eh, amb la qual cosa jo crec que Vilafranca fa una política d'habitatge important, que aposta per l'habitatge i que, que, no, que, que a veure que és un mèrit de tot el consistori i a més de tota la participació. És un document que ha participat molta gent, moltes persones, moltes entitats i per tant jo crec que és un document que és de tots, que, que l'hem d'aplicar i que estic contenta, mai. Uh -huh. Tenim aquí representació de dos grups municipals que van uh -huh. votar diferent, eh? <laughs> uh, el, la CUP va votar en contra, Ciutadans va votar a favor. Anem a la contra per, per tenir un contrast amb el que ens ha dit ara la, la Lourdes. <ríe> <ríe> Xus. No està mal el pla. <laughs> Comencem sí, per aquí. No està mal perquè ha estat participatiu, perquè la gent ha pogut i els moviments han pogut parlar, a mi no m'agrada que sempre anem comparant-nos en ciutats igual o ma... nosaltres hem de fer la política que ens correspon a nosaltres, que es adien per als nostres ciutadans i que respon a les necessitats pròpies dels nostres ciutadans. O sigui, això de dir que és que altres viles com nosaltres fan menys i tenen, no sé, jo el trobo una mica maniqueïsta. no m'agrada. Però no diteu quan quan di... ens dieu que és poc, eh? Només sí. em no. Com no, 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 no comparar-nos. No. Jo dic que, és, que poc, és poc i diré sempre que és poc perquè aspiro a molt més i crec que hem d'aspirar molt més sempre, sobretot quan l'habitatge és un problema tan greu avui en dia i que afecta de forma transversal a tota la societat, quan parlem de la societat de la gent, les classes populars, la gent treballadora, els autònoms, el no sé què, la gent joves... jove, la gent gran... O sigui, afecta a moltíssima gent i cada dia afectarà a més gent. Dit això, hi han coses que, que no quadraven i per això van dir que no perquè tenim la Casa Feliu i va ser una mica maniqueïsta el discurs que es va fer sobre aquest tema. Si el desig de la persona que va donar aquest edifici és que la gestió sigui de l'Ajuntament, el que no pot fer l'Ajuntament és de fer-se. No. Eh, sí, jo sempre estaré en contra de que els ajuntaments perdin patrimoni. Perdin patrimoni. I que la justificació sigui és que farem més coses, sí, però i mentrestant, què fem? Perquè fer un procés d'aquest tipus és llarg i mentrestant, aquelles persones que tenen necessitat què fem? Quines respostes donen? És el motiu, bàsicament que jo veig de desacord i te parlo a títol personal, eh? Després ja podem des altra, parlar des d'un altre vessant Ara, dit això, no està mal Podria ser millor? Òbviament però n'hi ha que reconèixer que n'hi ha una labor darrere que, bueno, que està agafant un ritme que és bo, que és bo, continuant així. Mm -hmm. Sí, no sé si vols sí, per jo, jo, no jo, és que m'agradaria no. entendre, entendre de la Casa Feliu, perquè la Casa Feliu, és veritat, és una donació i aquesta donació eh, s'ha de destinar, la gestió d'aquesta donació s'ha de destinar a polítiques socials. Uh, en o sigui, és que de la Casa Feliu ara mateix hi ha tres persones i hi ha vuit habitatges buits. De tot el tema de la Casa Feliu són 8 habitatges, i 3 11 respostes que podríem donar a 11, a 11 famílies, onze parelles, onze joves, perquè a més són pisos bastant petits. Uh, D'aquest patrimoni que està a la Rambla i que per tant eh, té una bueno, té un potencial per poder alienar-lo, vendre'l i aconseguir, uh, l'han tassat els tècnics i, i està en dos milions d'euros, tot amb els baixos, amb aquests diners es poden fer unes polítiques d'habitatge, de comprar habitatge en altres barris, i, o sigui, no ens desfem de patrimoni el patrimoni serà el mateix perquè els dos milions que obtindrem aquí els gastarem i els invertirem en dos milions en propietat. Lourdes, com no? pots dir que no te cessas de patrimoni si vens patrimoni? És una mica... Per comprar patrimoni. Clar, però, però... i mentrestant? I mentre fas el procés de venda? I mentre trobes els pisos? Ho estem fent, els pisos els pots trobar fàcilment. si, pues si quan els pots ha... trobar tan fàcilment, anem a buscar construir... aquests pisos. Perquè n'hi ha una eina que és el tanteixi de tracte, que poden fer-la servir. Un. Ah, ten Dos. Tenim molts problemes d'habitatge i m'estàs dient que tenim vuit pisos buits. Quan tenim persones que tenen problemes d'habitatges perquè no les estem donant solució en aquests pisos. I què fan els altres? Però no... Clar, no, o no, sea, no entenc... Aquest Però, és no. el contrasentit que el trobo jo. Tu no consideres una bona política d'habitatge vendre 11 pisos per comprar més de 20? i donar resposta jo, a 20 famílies, jo, 20 joves, i a més que pot ser en un veig... barri que estigui més agradat, ah, i bueno, puguem fer una aposta de ja, rehabilitació d'aquest pis estem que està parlant, a la Rambla. No volem ser amb quines persones, sense amb quins barris. No, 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 no jo no estic dient això, eh. No. Però però sona. No, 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 sona. A més no són això perquè aquests pisos no estaven destinats a, a socials, sinó que estan destinats a gent gran. Per tant, i admes són I què molt fem, petits. Amb gent gran? Són I per què no, petits... no estan ocupats aquests vuit pisos en gent grans? Perquè farem uns altres habitatges no, no, al carrer Vidal. No, la pregunta és perquè no estan ocupats. No què farem, sinó no, perquè no estan ocupats. No estan ocupats perquè els, estes, els estem tassant, hem fet la divisió i ara sortiran a subhasta sí. perquè, perquè puguem aconseguir més patrimoni, puguem fer més política social amb un impacte i si una resposta avis, al doble si avis de famílies. Si avis que han de marxar del centre perquè no estan adequades les seves vivendes i ho tenim buit això, que lo estén tasando? Es una cuestión mercantilista. Porque que operación, que es, una operación no, es mercantilismo. De polit... no, no, es... no, no es mercantilismo. El es... no, no, no es... no, no, a partir de tenis. No, no, sí, exacto. Yo soy... No, pero no soy el hábito, yo soy el que recoge las pelotas. ¿no? Eh, <laughs> no, a ver, un plan de habitación es, uh, bueno, es sí. real, político. ¿no? Es que hay una necesidad social. Cualquier plan que se haga, lo haga la CUP, lo haga el PSC o lo haga quien sea, siempre se va a quedar a corto. Siempre siempre se pondrá más ¿no? y el presupuesto es el que hay ¿no? o sea que, eh, tenemos que buscar soluciones lo más rápidamente posibles y seguramente si hubiéramos hecho nosotros el plan sería diferente que si lo hace la CUP, lo hace eh, o lo hace eh, otra formación uh, pero dentro de lo que cabe hay un plan ¿No? Y como decimos en management, siempre es mejor eh, tomar decisiones rápidas que no tomar decisiones. Si tener un plan y tener una línea de trabajo, eh, entonces se sabe por dónde se va y luego se podría ir rectificando y lo que tú dices de los pisos estos, bueno, a, ver, a mí me parece bien que dice, oye, que tenemos unos pisos en el centro que valen un dinero y eh, si los vendemos podemos comprar pisos en otro sitio y damos servicio a más gente. Porque esta gente necesita vivir en el centro, no. Si están un poco en el extra no pasa nada. Poco, a ver, yo no digo no, que estén que en el fondo de al lado, la, ¿no? ¿no? perfectamente pero, que esta es una política de ciudadanos. O sea, Vienen no. a las empobras la No, no sento, però... Nosaltres no és perquè la gent no pugui estar fent sí, sí, sí. a l'estrat ràdio. He començat eh? dient que per mi el pla és bo, està o bé, sé, i, llunyà, i el de... gira, procés està bé. Llunyà. Ara, és una eina, un principi, per engegar a fer més coses i aspirar molt més, òbviament. D'acord. Però si trobem una, una, una falla, hem doncs, de dir-la i hem de fer-la pública. Llavors, si tenim uns espais que estan buits, fent lo servir, que avui en dia tenim ja molts problemes en sí. habitatge. Però són vuit espais Bordes. i aconseguirem vint i pico, no sé, jo crec que la comissió d'habitatge quan els vam anar a veure... plens, i quan... quan tinguem els altres que ja estem fent a punt de tancar les coses, pues organitzem per moure les coses, però no els tinguem buits i això de comprar vins, bueno, vendre vuit i comprar vins, ens sona una mica al cuento de la letxera. No, perquè uns estan a la Rambla, són molt emblemàtics, són no. uns habitatges... Home, que tenen un valor més que pisos més ordinaris. Tampoc us sembla com molt lògic que tu pongas uns pisos socials en plena Rambla. Jo no dic que, és valor, és no, és que no, és que és un valor que es té. No és que s'han posat, és que la persona que era la es propietària d'ell va sí. dir això el vull perquè sigui això. No, no perquè l'Ajuntament l'ha triat, sinó perquè es va determinar així sí, i així es va deixar en, la, en, en el test de l'herència. I, jo vull educación. deixar clar que no és que nosaltres Però... veiem malament que hi hagi pisos socials en plena Rambla. Eh? Jo no, ho veig no, bé. No, si jo l'únic per l'únic que ho fem és perquè amb aquest, amb aquest eh, immoble es poden treure molts més diners i es pot comprar molts més habitatges, o sigui, més del doble d'habitatges. Vale, I pots donar més del doble de resposta i comen, a necessitats d'habitatges. Ja heu començat a fer això? Ja teniu aquests sí. habitatges localitzats? Quants? Bueno, a veure, teníem uns... Primer s'ha de subhastar i s'ha de vendre aquest imbobla. O sigui, primer tenim que vendre i, no i després buscaran habitatges? No, els habitatges ja els tenim buscats, però clar, teníem buscat un edifici quants, per rehabilitar-se. Quants, quants tenim? Sortien 26, però això ens ho van prendre de les manos. Però, clar, això va ser perquè... I, i les garantia, coses... quina garantia o sigui, tenim que això no torni a passar, No, no torna... Home, I aquí cret... a mi m'agradaria que... que ho veiéssim clar tots. Saps, saps que tu i jo, a, a títol sí. personal, pensem d'una forma... molt similar, per molt però... Sí. però... però, però és que no la no realitat veus és això. aquesta. Ara a nivell personal. No, tu, perquè, estic, tu, tu... Perquè jugant a nivell, ah, estem jugant en el mercat i el mercat pot variar cada dos per tres i no tenint una garantia. El problema és que no tenint una garantia. De dir, tenint això i com tenint això i volent això, fent això i canviant això per això. Hem dit, canviarem cromos en algú que potser tingui cromos lepes algun dia. No, perquè... O sigui, per mi, tu, tu entens que seria molt més fàcil molt més còmode aquests habitatges, posar vuit persones allà i pim-pam. I sí, jo si crec vol que... fer el que voleu fer, em sembla correctíssim. Anem buscant-los i quan anem trobant-los, anem omplint i anem movent els arguments de tots dos em penso que ens han quedat prou clars i les diferències també i, i em sembla que, que el tema del pla d'habitatge de doncs, donarà per parlar-ne també en altres ocasions segurament eh? però com deia al principi tenim molts temes avui per comentar i, i importants i un eh, ha succeït aquesta mateixa matinada pel que hem sabut, eh, finalment després de 12 hores de reunió del govern espanyol, amb els representants del govern espanyol, amb representants d'associacions de transportistes, s'ha arribat a un acord. I ara mira el Tilo, més que res, perquè que sempre que parlo de cotxes i d'automoció, sé que el Tilo en, en sap d'aquestes coses, els altres també, perquè quan anem a omplir el dipòsit sabem que ens puja la, el carburant, eh? però vaja, com, com has vist aquesta qüestió? A ver, me he enterado esta mañana, bueno, he encendido la radio, con lo cual tampoco tengo yo más conocimiento. A ver, eh, el sector de transporte sé que sufre mucho ahora eh, con la subida ¿no? de, de los carburantes. ¿no? Yo lo noto también, que cada vez que he hecho, antes eran 60 euros, ahora son 80. ¿no? O sea que es un, una subida bastante importante y um, a ver, para uno que lo tiene más o menos como uso particular, bueno pues se fastidia uh, pero quien lo tiene como um, digamos con medio de trabajo para él es complicado y creo que el gobierno tiene que dar soluciones uh, si esta es la panacea no lo sé, se verá qué pasa si ahora suben eh, los carburantes a otros 20 céntimos más, porque en, en Alemania están a 2,30 euros el litro. ¿eh? O sea que uh, no, no, está, uh, no es impensable que esto llegue y entonces estos 20 céntimos por litro que les van a dar ahora, pues también se quedarán cortos. Um, es una situación difícil y yo creo que una de las causas es que uh, actualmente um, lo vemos, ¿no? aquí en la AP7 todos los días hay un montón, montón, montón de camiones y porque, porque, es porque traemos las cosas, te vete tú a saber dónde, um, ¿no? en, en automoción, ¿no? que te vienen las piezas aquí de China, de Ucrania, de Rusia um, y um, quizás eh, tenemos que empezar por ahí. no? Um, però bueno, de moment me alegro per als transportistes. perquè la solució és, és a llarg termini aquesta de, de començar a produir coses més a prop, no haver de transportar tant de lluny, no? Bueno, eh, eh, però, però la solució immediata ha de ser actuar sobre la qüestió en aquests moments, no esperar a que es muntin fàbriques per construir coses més a prop d'on s'estan fabricant en aquests moments. Que també, eh? Això també és una solució, però és a llarg termini. Sí, clar. Que, no, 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 és per a les properes setmanes. Que hi ha ja el problema, el tenim aquí, que tenim els transportistes en doncs, revoltats i que eh, sembla que, que anava complicant mica en mica fins i tot l'arribada, dèiem, d'aliments jo, jo de moment he anat al supermercat i cada dia trobat menjar, però dèiem que complicava l'arribada d'aliments, no? Jo crec que és un problema que va més enllà eh? és el problema de, del sistema és un problema sistemàtic i això es veu clar, no? A finals de l'any passat eh, la gent parlava dels contenidors que estaven retinguts en els ports, que no es podia que hi havia un problema no ve d'ara. Ara ha estat aquella pedra de toc que ha desencadenat i ha provocat tot una mica més. La solució és transformar la gent en subsidiaris. Ells sempre estan pendent d'ajudes i de no sé què i subvencions. No sé, sigui, jo crec que és més important replantejar-nos en quin sistema estem vivint i, i, com ho anem construint. I crec que és una de les experiències importants que hem tret de, de la pandèmia, que va passar amb les mascaretes. Dependien de Xina. I això estic d'acord amb el que està dient el Tilo, és veritat. Les solucions seran molt diferents les nostres a les vostres, probablement, però hem de replantejar-nos quina societat volem i com la volem. Si estem dependents sempre d'aquestes coses, no sé, i després quines respostes donem. Jo crec que la millor de respostes no és transformar la gent sempre en ajuts, ajuts i ajuts. No podem buidar les arques, les arques públiques a base d'ajuts sinó hem de plantejar què fem com a país, no? Què estem fent com a país, realment? I és un problema, i és un problema greu. Quan estan dient que el Danone s'està plantejant de, de deixar de suministrar perquè no rep coses, quan la CEA té problemes per rebre coses, quan... Això és que no s'aguanta, el sistema no s'aguanta. No s'aguanta perquè si qualsevol cosa que passa al món ens afecta a tots... antes de replantearnos que estén haciendo como sociedad. ¿Juntos? Bueno, es un tema de logística mundial. ¿no? Tenemos claro. uh, la logística cadenas de logística son muy largas, lo hemos visto en el ejemplo más claro, el tema de los microchips, ¿no? porque son cadenas que son uh, un chip en producirse tarda un año y medio, ¿no? desde el inicio hasta el final y pasa hasta por 19 países. ¿Vale? Entonces, se interrumpe la cadena en algún sitio, por el canal de Suez, por una fábrica en Texas que se congela, <laughs> ha habido muchos incidentes, o por el COVID. ¿no? Y um, aquí, pues ahora estamos en lo mismo. Las cadenas son tan largas que se hacen frágiles. No, que que no se puede uno imaginar que tiene muchos eslabones y si falla uno, eh, en este caso es prácticamente el último, ¿no? que es el transportista, que por lo que sea, bueno, pues por una guerra que tampoco es una cosa de él, eh, de repente tiene que pagar más y no le sale rentable ¿no? eh, hacerlo. Sí, sí, pero tampoco creo que, o sea, yo tengo clarísimo que el problema es, no es la guerra, ¿eh? y un porque va a haber una bajada muy importante. de, dels combustibles al febrer i gener del, del, 2020, perquè va ser la, la plena pandèmia, la gent no consumia, però des de llavors ha estat pujant, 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 pujant. Sí que és veritat que ara s'ha desparat, però la pujada ja venia de lluny. O sigui, no, N'hi ha més coses darrere fons que no només la guerra. No? Jo crec que, que bueno, aquesta nit és veritat que no es pot viure de les, ajudes, de les ajudes i que eh, ha de ser una solució que no sé per on passa, després apuntaré algunes solucions o algunes propostes, però aquesta nit s'havia de buscar, evidentment, estan treballant i treballar els si suposa perdre diners i s'ha de buscar una solució perquè puguin treballar, perquè es puguin transportar les matèries primes, els aliments, o es puguin continuar fabricant i, bueno, i aquesta nit doncs, ja van dir que no s'aixecarien fins a trobar una solució, un pacte, i sembla ser que s'ha trobat, que evidentment no és una solució definitiva, jo entenc eh, el que diu el Xus, però estem en un món global on per fer qualsevol producte necessites matèries primes que potser venen d'un... no sé on venen, no sé... El més important seria quilòmetre zero. Per això també penso que és difícil. I el que hauríem de, de veure és que no podem dependre tant de, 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 del gas, de l'elèctrica que es fabrica en altres, altres països i el que s'hauria de fer és aprofitar per plantejar-nos en sèrio la transició tecnològica energètica i poder fer, bueno, suposo que estem molt lluny del camió elèctric i que a més l'electricitat no sigui d'elements de, de les sinó energia renovables i que aquí puguem ser més autosuficients i dependre més de nosaltres mateixos en el sentit de l'energia i del combustible. Um, és una situ jo jo crec que és molt difícil ara dir que que tot es produirà aquí i que no podem és, és comprar que res és... perquè hem de ser competitius. Això és es impossible. Avui en dia és impossible plantejar-se-ho així. Però sí que ens hem de plantejar és ba, els microxips, és un problema, però jo necessito realment un cotxe que quan apagui el cotxe se tanquin sols els retrovisors <coughs> perquè un dels problemes de vestiment és precisament aquest xic que controla això. Això és necessari? No ha de passar massa, està clar. Aquí és 7.500 euros. Era el 600, no sé si el 600. el, el 500 no era el, el FIAT, fia. ¿no? Però els, el FIAT, tenen... el, el, el 600, era, bueno, yo hacía todo lo o que, o que o hacía yo, para. Yo entendía... Cabían en... cinco más el perro. Mira, jo vaig començar comenzar a conduir un 127, que, que anaba estupendo, ¿vale? Sí, sí. Pero que anem a buscar seguretat és una cosa, que anem a buscar comoditats és una altra i que anem a buscar segons quins altres elements és una altra. Això per un costat. I per un altre costat, no pot ser que les nostres respostes depenguin d'Europa, perquè el senyor Pedro Sánchez ha esperat la resposta d'Europa per donar resposta, perquè això alimenta altres discursos que són molt perillosos. I això està ahí. Bueno, està això ahí és eh, una de les coses ahí. que m'ha llamat l'atenció. I, I perdona, i n'hi ha una altra cosa pitjor. No pot ser que tota la població en general ho estem passant justet, i alguns tirant a mal i altres tirant a molt malament, elèctriques tinguin beneficis increïbles, bancs tinguin beneficis increïbles, petroquímiques tinguin beneficis increïbles, hem de plantejar-nos impostos als beneficis de les grans empreses. El Pedro Sánchez ha anat per Europa per això? Bueno, ja veurem andado com andado no funciona. I l'ha endavant amb la porta dels morros, també. I l'ha amb la porta los morros. ¿no? A ah, no, ja sé, no sé si tu vas a luchar contra, los molinos, pues no, no, que si vas a contra els molinos, pues és possible que no luchar. que no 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 els bueno, guanyes. No me amiria en realitat els el món no són els polítics, són els, els capitals i les macroempreses. Llavors aquests són els veritables enemics del poble. O sigui, perquè els volen un benefici a costa del que sigui, a costa del que sigui, bueno, inclús de la teva petita empresa o mitjana empresa. Inclús d'això, això, perquè bueno, està clar. A I a ver, els polítics han de treballar per per, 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 per... la nostra obligació és evitar-lo. El polític vol no, bon dir estar al no, servir del no popul no evitar-los, no, evitar sinó d'un un marco legal coherent que que deixa vivia a les empreses, perquè si les empreses no funciona nada no, ja. eh, i eh, al mes mateix protegir als e -e operaris. evitar lo si te carregues la base treballadora, la empresa se va a puntos suspensius. Allí ah, no. tengo jo yo... i també, també ara m'hi poso jo, a la tertúlia, també ha d'haver una diferència entre el que és una empresa productiva, que produeix coses i béns i productes i, I una, una especulativa. especulativa. La... una cosa, ah, és dir, ah, cosa és dir produir, l'altra cosa és mira, com encara el, el gra de blat, eh sembla que Ucraïna tindrà problemes i jo tinc milions de quilos de gra de blat tots doncs ara no el pujo, el pujo perquè no perquè me'n falti o perquè hi hagi més demanda sinó perquè aprofito ara que hi ha guerra per, per pujar el preu. Aquí han d'estar els polítics per... per. Ah, ahir és on hem d'estar nosaltres, Clar. Clar. pressionant perquè això no passi, pressionant sí, perquè, perquè aquest especulador està retenint els vaixells plens de gra a l'entrada del port de Barcelona per no descarregar-los perquè sí fa un increment d'un 20% en el quilo o en la tonelada. I això és el que està passant. I això n'hi ha que denunciar-lo. Denunciar I I, i impedir-lo. De I, impedir I ha anat a Europa per treballar I ha anat a Europa per treballar en aquest sentit. Anem a l'últim tema que volia tractar, que és el de la llengua, que també és una altra notícia d'ahir mateix. A més o menys una mica difícil d'explicar en aquests moments, perquè estem a primera hora del matí de, del divendres i suposo que al llarg del dia d'avui també s'aniran explicant coses sobre aquesta qüestió. Perquè al principi sembla que la, a migdia d'ahir, dijous, hi va haver un acord entre Esquerra, Junts, PSC i Comuns, per al tema de la, de la llengua a les escoles, i al vespre vam sentir que, que Junts es, es despenjava d'aquest acord, que no, que no estava d'acord doncs, amb allò que havia dit que sí que estava d'acord. Avui no tenim ni representants de Junts ni d'Esquerra, eh, ni dels de comuns, però tenim la Lourdes Sánchez del PCC. En tot cas, eh, respecte d'això, els que primer van disparar van ser els de la CUP, van dir que aquest acord no els semblava bé, que això era eh, acabar amb la immersió lingüística. Nosaltres vam presentar una proposta de llei en el suport de dels sindicats i de, de part de la comunitat educativa per brindar la immersió lingüística, perquè era l'objectiu, perquè l'èxit del nostre sistema educatiu ha estat basat en això i de sobte doncs, ens trobem en aquesta proposta que signen aquests quatre grups la trucada de tot els, de tot el moviment educatiu i i dient, escolta'm, això no pot ser, i nosaltres vam dir, no, no, és que no pot ser, no pot ser, no pots passar responsabilitats a centres, no pots eh, transformar una eina que era bàsica, com és l'idioma, que és identitari, que és, for, que és l'essència del nostre país, carregar-te-la, carregar-te-la. I ja sé que a tu no t'agrada, Tilo, però... No, a no, si, no, no, jo, jo, a veure, si... si jo me tengo que identificar con el idioma, lo siento, yo tengo muchas cosas, pero el idioma es una parte, no es más. No, no más, es que no. aquí estáis montando performance y siempre hay un, una, una señal. Primero la, la independencia, luego los presos políticos, ahora la lengua. Pues falta que os inventéis ahora otro lacito, no sé de qué color, porque ya están todos muy asignados. ¿no? Para, oh, luchamos para la lengua, no sé. ah, vamos a ver. <laughs> la lengua, mientras tú la hables, no se va a morir. Uh, y explicarle a un extranjero de que está demostrando e hace, intentando hacerle y para que no se pueda estudiar español en España, uh, pues explícalo, explica yo. No aquí, lo entiendo. Aquí no se fa cap, cap llei per evitar que s'estudi espanyol. Uh, sí, hombre. Dos. El 25% es parece mucho. Dos. Els resultats dels estudiants que estudien a Catalunya estan molt per sobre de molts dels estudiants que estan al rest de l'estat. comprobar o quién y cuándo. Comprobar por ench. No, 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 no. Las pruebas PISA, que siempre se citan, son pruebas que se hacen en catalán, para los que han estudiado aquí. Que se hacen en catalán, perdona. O sea, que lo usento. Es en catalán, porque eso es cataluña. Punto. ya, pero luego Punto. dices, no, es que Punto. tienen habilidades Punto. lingüísticas mejores que el resto de español. Eh, y si no lo estudian de Cataluña, pueden hacer un Erasmus a cual ah, no se va yo a Pero esto, esto problema no se trata con la lengua española. Yo, la yo no digo, castellà. y nunca lo he dicho, que, no, que aquí no se aprende el español. Aprender a hablarlo, pero tiene una sintaxis, una gramática, También una lo creen, expresión. Que es eh, pero, no, pues... que no. Perdona, no. se domina perfectamente y no hay ningún problema <laughs> no, para hablar no, no. en castellano o sea que... con una corrección que probablemente muchos de los miembros de tu partido no tienen. Ah, sí. Y eso te lo puedo asegurar, porque he hablado con más de uno que no lo tienen. Y te diré otra cosa más. keinen deutsch, No hablo alemán, pero lo respeto. No me meto con los señores de Quebec que hablan francés e inglés y no digo, ah, es que el francés es minoritario, lo voy a eliminar. No, porque es identitario de aquel país. Y aquí el identitario es el catalá. Bueno, y el catalán hay ha que defensarlo. Porque tú lo dices para una parte de la población. No, para un país. Perdona, no, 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 això és o sea no. eso es Cataluña. vosotros no, sois país, yo Catalunya. no soy tu país. Tú ets també país. I ah, tu, sí vale. que vols integrar, te Entonces... vols integrar. Però això és Catalunya. I jo no me'n plantejo d'anar a Alemanya i dir no, no, com tothom parla anglès, no, me, perdona, perquè si tothom si té l'obligació de fer Si compares amb Alemanya, no. compara con España. No. Vale, yo estoy en Espanya. Jo he venir a viure a Espanya. Em sembla molt bé. I jo no te vull discutir. No, i jo no te, te ho respecto no perquè jo t'entenc en català. El teu concepte no t'ho discutiré, però lo que està claríssim és que la llengua que identifica al nostre país és el no. català. I identifica si no es protegeix... a algunós i per això no estàs escuchando no, no tant. No estic d'acord. Pues sí, no estic d'acord. Perquè conozco a molts, conozco a, a molts que, que no són castellano parlants. Senyoros... I en català ho sento, però el català hi ha de que defensar-lo, perquè si no es cuida l'escola es perdrà. De deixar no. Doncs queda més temps, en tot cas podem seguir discutint de sobre la qüestió en properes ocasions. Gràcies per acompanyar-nos, nosaltres ho deixem aquí, que tingueu un bon cap de setmana, dilluns que ve, en Joan veu mal, el veu mal amb els futboleros. Adéu-siau.